Un camió grua en decadència, una cabina telefònica, un Mercedes del 1978 i un concert en directe han estat alguns dels elements que han format part de l'espectacle Rouge Nord de la companyia Cirque Pardi, inclòs en la programació de l'Obert per Vacances. Amb aquest espectacle, la companyia francesa ha transformat l'aparcament de Rocambole Fàbrica de les Arts en un escenari on la confusió i el so d'un motor han donat pas a l'acció, un fresc cinematogràfic entre Quentin Tarantino i Wim Wenders. Un ballet mecànic entre els dos vehicles i els actors, combinat amb tot d'escenes inesperades amb tècniques de circ d'alt risc, que ha culminat amb el muntatge en directe d'aquest cable. El públic assistent ha estat testimoni dels moments de suspens i concentració previs a l'actuació de l'equilibrista, mentre la resta d'artistes tensaven el cable. Finalment, ha arribat el moment més esperat, quan les mirades de tots els espectadors s'han centrat sobre el funambulista Timothy Loustalot, el qual ha creuat l'aparcament de Rocambole pujat al cable sostingut pel braç mecànic del camió grua i acompanyat per la música en directe interpretada per l'actriu i cantant Carola Aramburu.